No només se tracta aquí en el procés de vacunació de salvar vides, sinó que també hi ha tot un procés econòmic que va lligat a lo que és que tinguem una vacunació massiva i que abans del mes de juny puguem tenir aquell 70% de població vacunada. I és evident que en el ritme que s'anava i que s'està anant és pràcticament impossible. Les vacunes que han arribat aquí a les Illes Balears són unes 30.000. Això basta per 15.000 persones, perquè són 2 vacunes per persona. Però a dia d'avui, la Comunitat Autònoma de les Illes Balears, vacunades completament, té 4.369 vacunes, segons diu el Ministeri a Madrid. Som la tercera comunitat que menys ha vacunat completament a la seva població. I un segon tema és la improvisació. Aquesta improvisació se veu quan ara, després d'haver tingut el debat amb la senyora Armengol, des cap de 2 dies hem vist a premsa que estan mirant a veure si trobaran 7 o 8 puestos allà on poden vacunar. No sabia el govern balear que arribaria aquell moment de vacunació i encara no ha triat els puestos allà on hi hauria d'haver aquesta vacunació massiva, quan arribin suposadament les vacunes ja en número molt més gros. Per tant, una improvisació contínua. Sempre s'ha anat a darrere el virus, a remolc del virus, i en aquells moments també se va darrere la vacunació, a remolc de la vacunació. La ideologia d'aquest equip de govern, de Podemos, de MES i després del PSOE, aplicada per damunt de la salut. És vergonyós que el PSOE, juntament amb Podemos i MES, presentin iniciatives en aquell Parlament dient que la vacunació només s'ha de fer a dins del sistema públic, quan això no és l'important. L'important és vacunar massivament a tothom. I és, com dic, una vergonya veure com els 3 grups de govern avantposen la seva ideologia a lo que és vacunar ràpida i massivament a la població. Nosaltres volem que hi hagi un pla clar i específic de vacunació a la nostra comunitat autònoma amb l'objectiu que tinguem ben clar que quan arribin vacunes se farà de forma ràpida. També demanant que aquell pla sigui o se basi en l'equitat i en la màxima transparència. Nosaltres volem saber el número de vacunes que se reben diàriament, el número de vacunes que se posen diàriament i també en quins municipis. Jo crec que és del tot imprescindible que se li doni claretat i transparència en aquell procés de vacunació. Demanant també amb aquesta proposició de llei que la senyora Armengol sigui més reivindicativa i defensi els interessos de Balears a davant Madrid i que de qualque manera aquestes circumstàncies socioeconòmiques que tenim a Balears també se facin valer a l'hora de rebre més vacunes. I després li demanam que passi la ideologia a un lloc que no té res a veure que estigui davant de tot, sinó que la ideologia en aquests moments que no sigui el que li ajudi a deixar gent sense vacunar. Per tant, que mobilitzi tots els recursos necessaris, sanitat pública, sanitat privada i tots els col·lectius que estiguin en capacitat per vacunar, que se mobilitzin tots a l'hora de fer una vacunació massiva. Jo li vaig dir la setmana passada a la senyora Armengol que la millor campanya promocional que podríem fer de Balears serien imatges, serien fotos de coes de gent vacunant-se de forma massiva. I això és el que s'hauria d'arribar a aconseguir. No anem per bon camí i esperem que la senyora Armengol sigui capaç de rectificar.